La llibreria Els Nous Rals el que vol és oferir als ciutadans de Viladecans la possibilitat de gaudir amb la lectura i comencem ja de ben aviat amb els nens i nenes i proposem doncs, això de que els nens agafin aquest hàbit de la lectura i per això doncs, intentem treballar colze a colze amb les escoles de Viladecans. Llavors, tant amb els més petits, doncs, oferint-los doncs, la possibilitat de que vinguin aquí a la llibreria a triar un bon llibre per començar a llegir, com també més pedagògicament, doncs, amb diferents projectes que es porten a terme a la ciutat, doncs, sent padrins d'escoles amb la creació d'empreses com les cooperatives, i també amb els més adolescents doncs, dels instituts, doncs, organitzant tallers que fem aquí baix a la llibreria, doncs, oferint-los la possibilitat de descobrir tot el món literari que ens envolta i ens enriqueix. El projecte que fem amb els instituts es diu el projecte d'impuls a la lectura, i llavors doncs, ja són grups de joves dels instituts que ja periòdicament treballen allà al mateix institut doncs, això a la recerca i al descobriment de la lectura. I el que oferim aquí doncs, són tallers en què doncs, els exposem el gran ventall de possibilitats que dona la literatura, tant en llibres il·lustrats com llibres de novel·la per a joves, i doncs, aprofundir en el món literari. Un dels projectes que també col·laborem amb l'àrea d'educació de l'Ajuntament és la cultura emprenedora, que es treballa amb els nois de cinquè i que el que promou és la creació de les seves pròpies empreses i les fan encabir amb la cultura de la cooperativa. Nosaltres aquí, com que el nostre projecte de llibreria és una cooperativa, doncs el que fem és allà acompanyar-nos amb la creació d'aquest projecte, en què ells són els protagonistes de creació d'aquest projecte econòmic, que creen la idea productiva, es reparteixen la feina entre tots, munten la seva estructura diguem-ne, dinàmica de l'empresa, qui és el president, el tresorer i tot l'entramat empresarial que necessiten per dur a terme el projecte, i durant tot el curs doncs, elaboren i tiren endavant aquest projecte. I la meva tasca doncs, és acompanyar-los, de resoldre dubtes i tal, i fins al punt final, que és la muntada de la seva paradeta de venda dels productes que han creat, que em sembla que el fan a la Fira de Sant Isidre. Des de la llibreria ens agrada estar connectats en el món educatiu de Viladecans perquè ens dona possibilitat de desenvolupar doncs, aquests projectes i donar vida a la pròpia llibreria, doncs, perquè fa que la gent ens coneixi, que apostin per al nostre projecte tant empresarial com cultural que desenvolupem aquí a Viladecans, i ens fa entrar en sinergies tant amb professors com amb directors d'escoles i fa que puguem entrar dintre d'aquest circuit que ens fa que ens puguem mantenir vius uns als altres.